Molts van començar en un garatge i van acabar sent gurús de les noves tecnologies. Però a vegades els somnis acaben amb mal son. L'aplicació encara funciona. Ja ho sé. Merda. Està trigant molt a desconnectar-se. El Sergi ens hauria d'ajudar. El Sergi està mort, joder. De què hablen? Ego, la nova aposta de teatre jove a la sala Flyhard. Recomanat pel 33.